bon dia, soc en Narcís Rabassedas Moreno de l'Escola Vedruna Palamós i avui m'agradaria presentar el meu treball sobre dispositius wearables per la monitorització de la salut en temps real. Índex. Començaré fent una introducció al tema, després explicaré què és el freestyle llibre, com funciona, tecnologia del freestyle llibre, beneficis principals, reptes i limitacions, innovacions futures i acabarem amb una conclusió. Introducció. La diabetis és una malaltia crònica que requereix el control constant del nivell de glucosa en sang. Tradicionalment, aquest control es feia mitjançant punxades al dit diverses vegades al dia, un procés incòmode i dolorós. Però gràcies als avenços tecnològics, avui en dia existeixen solucions més pràctiques i precises. Un dels dispositius més innovadors en aquest camp és el Freestyle Libre, un sistema de monitoratge continu de la glucosa que permet als pacients controlar els seus nivells de sucre de manera còmoda i sense punxades. Què és el Freestyle Libre? El Freestyle Libre és un dispositiu wearable que mesura la glucosa de manera contínua. Consisteix en un petit sensor que s'adhereix a la pell, normalment a la part posterior del braç, i que mesura els nivells de sucre en líquid intestinal cada minut. A diferència dels glucòmers convencionals, que només donen una lectura puntual, aquest dispositiu ofereix una visió completa de les tendències glucèmiques al llarg del dia. Com funciona? El funcionament del Freestyle Libre és senzill i intuïtiu. El pacient pot llegir les dades simplement escanejant el sensor amb un lector específic o amb una aplicació mòbil. Aquesta lectura proporciona informació detallada sobre el nivell de glucosa actual, les variacions durant les últimes hores i una previsió de tendències futures. Tecnologia del Freestyle Libre. El Freestyle Libre utilitza diverses tecnologies avançades per garantir mesuraments precisos i fiables. Incorpora sensors electromagnètics que detecten la glucosa en el líquid intersticial i generen un senyal elèctric proporcional al nivell de sucre en sang. Aquest senyal és interpretat per un algoritme que converteix en dades comprensibles per l'usuari. A més, la seva connectivitat NFC permet la transmissió de dades al mòbil o al lector sense necessitat de Bluetooth ni Wi-Fi. Beneficis principals. Aquest dispositiu aporta múltiples beneficis als pacients amb diabetis, millora la seva qualitat de vida i facilita el control de la malaltia. Entre els seus avantatges més destacats trobem l'eliminació de les punxades diàries, la detecció precoç d'hipoglucemines i hiperglucemines, optimització del tractament amb insulina i la facilitat d'ús i major adherència al tractament. Reptes i limitacions. Tot i els seus grans avantatges, el Freestyle Libre també té alguns reptes i limitacions que cal tenir en compte, com la precisió en situacions específiques. En casos com exercici intens o canvi bruscos a la glucosa, pot haver-hi un petit retard en la lectura. El cost i l'accessibilitat. Tot i que és més assequible que altres sistemes de monitoratge continu, el preu encara pot ser una barrera per a alguns pacients. I la privacitat i seguretat de les dades. Com qualsevol dispositiu connectat, és important garantir que les dades del pacient estiguin protegides. Innovacions futures. El futur d'aquesta tecnologia és molt prometedor. Alguns dels avenços en desenvolupament inclouen intel·ligència artificial per predir episodis d'hipoglucèmia abans que es produeixin i sensors totalment implantables que podrien funcionar sense necessitat de ser reemplaçats cada 2 setmanes. Conclusions. En resum, el Freestyle Libre ha marcat un abans i un després en el control de la diabetis. La seva capacitat per monitoritzar la glucosa de manera contínua i sense punxades ha millorat la qualitat de vida de molts pacients. Tot i encara hi ha reptes a superar, el futur d'aquesta tecnologia promet avenços encara més importants. Moltes gràcies per la vostra atenció. Esperem que aquest vídeo us hagi ajudat a comprendre millor com funciona el Freestyle Libre i quin impacte té en la salut de les persones amb diabetis.